วงดนตรี La banda La banda กีตาร์ La guitarra La guitarra เพลง La música La músicaขาตั้งโน้ตเพลง El faristol El faristol ตัวโน้ต La nota La nota Organ L'orga L'orgaPiano El piano El piano Saxofon El saxòfon El saxòfon Nac rong El cantant El cantantเครื่องสาย La corda La corda Trumpet La trompeta La trompeta ผู้เป่า trumpet El trompetista El trompetistaviolin el violí el violí กล่องไวโอลิน l'estoig de violí l'estoig de violí ระนาด el xilòfon el xilòfonLa banda. La banda. La guitarra. La guitarra. La música. La música.El faristol. El faristol. La nota. La nota. L'orga. L'orga.El piano. El piano. El saxòfon. El saxòfon. El cantant. El cantant.La corda. La corda. La trompeta. La trompeta. El trompetista. El trompetista.El violí. El violí. L'estoig de violí. L'estoig de violí. El xilòfon. El xilòfon.
Thank you.